Avui us presentem un nou single de la Biblioteca del Núvol, La catalana lletra, de Jaume Subirana. Jaume Subirana és escriptor, és crític, és poeta i ha escrit un llibre que recull els seus articles al periòdico en els últims 10 anys. Per parlar-ne amb ell ha vingut l'Ernest Alòs, que treballa a la secció de cultura del periòdico, i han conversat sobre el present i el futur de la cultura catalana. Benvinguts al Sofà Blau. En aquests 10 anys hi ha hagut temps perquè hem passat uns quants aniversaris. Cada any fem no sé quants aniversaris. És una de les tares, jo crec, de la nostra cultura, no? Aquest estar permanent... O sigui, té una banda bona, que és la importància que té el passat i la pròpia tradició, però aquesta mena de necessitat fúnebre d'estar contínuament recordant que fa 10 anys, 25 anys, 40 anys que va néixer, que va morir o que va fer la primera comunió no sé qui, jo crec que ens hauríem de fer mirar. I ha tingut algun moment especialment fosc, negre, com és per exemple l'any Espriu, des del meu punt de vista. Per greuge comparatiu amb altres anys o per desequilibri entre els recursos esmerçats i el resultat obtingut? Per una banda per desequilibri, perquè no pots fer... És a dir, si jugues a fer celebració d'aniversaris hauries de fer una certa planificació i distribuir els recursos. No pot ser que tinguis 1 milió d'euros per Espriu i 0 per Vinyoli. És clar, ja no entres ni en discussió de qualitats i no sé què, com és això. Això per una banda, però per l'altra, perquè mira, això podries dir, són mals administradors, no? O és una mala administració. Per mi el que és especialment preocupant és la manipulació que hi va haver, o sigui, l'ús que hi va haver de la figura i de l'obra d'Espriu. El vam fer pràcticament un independentista. Bueno, per exemple, no? Que dius, a veure, independentment del que pensi cadascú de nosaltres ideològicament, escolti, el senyor Espriu, o sigui, posats a desplaçar, perquè dius, no, és que clar, en aquell moment l'independentisme no és el mateix que ara, bueno, però és que tampoc les paraules de llavors són les mateixes ara, i si tu jugues a agafar Espriu i a portar-lo al 2015, home, digues que el senyor Espriu en el seu moment era un federalista, per entendre'ns, per intentar-ho dir d'alguna manera, no? La cerimònia inicial, el mateix dia que s'aprovava en el Parlament i que el president Mas va entrar al Palau de la Música Catalana amb aquelles banderes, a mi, sincerament, vull dir, a veure, jo soc d'aquests, vull dir, pertanyo a la literatura catalana, crec que això és un país i voldria que fos lliure, desvetllat, culte i feliç, tot el que tu vulguis, però jo veig allò i a mi m'agafa urticària. Aleshores, agafar alguns escriptors quan ens interessa i convertir-los una mica en una banda sonora d'altres coses, jo entenc que pugui haver-hi polítics que vulguin fer-ho, però a mi em sembla que els que no són polítics, que els que pertanyem o sigui, els que fem política cada dia però que fem política amb la nostra feina, hauríem de dir, escolti, no, deixi tranquil el pobre senyor Espriu. A mi em sembla que és un bon exemple de com es pot fer malament una cosa com aquesta. Un altre acte inaugural d'any literari que va passar bastant més desapercebut, però que va ser encara més lamentable, diria jo, que va ser el de l'Any Llull. Va coincidir amb el dia que la CUP li va dir a Mas que Nanai, un dels dies que li va dir que Nanai, i va arribar absolutament noquejat a l'acte i va fer una lectura política on estava allà deixant anar totes les seves frustracions, que el va convertir en un acte bastant esperpèntic. No sé si hi eres. No, però ho puc imaginar. Jo crec que, a veure, que d'una banda hem de celebrar que l'administració, la Generalitat, perquè el que ha passat amb el Cervantes a Espanya també és bastant delirant, però que l'administració, en aquest cas la Generalitat, estigui al darrere de la cultura i de la literatura, celebrem-ho, però que els administradors públics, és a dir, els polítics han d'aprendre molt a estar en segona línia. Posa un comissari o uns comissaris, posa al davant gent que en sàpiga i ajuda que les coses passin. La cosa més important que ha de passar en l'any Llull, que ja no sé si dura un any, 2 anys o 3, perquè ho han anat movent com els d'allò, és que es reintegrin a l'Institut Ramon Llull la València i les Illes. Això ha passat. Aquest és el gran assoliment. Ha passat en el cas de Mallorca, passarà si Déu vol, i després dota d'una manera digna l'Institut Ramon Llull. És veritat que des de Madrid no ens estimen i tot el que tu vulguis i que la proporció entre el Cervantes i el Llull és escandalosa, però els pressupostos de la Generalitat els aprova la Generalitat.
i desmuntar o desorganitzar o desinflar el pressupost una institució com el Llull és només responsabilitat de la Generalitat. És la Generalitat la que ha de decidir si fa un quilòmetre més de carretera o si té un Institut Ramon Llull digne. I això, amb molts més diners es podrien fer moltes més coses, però amb un mínim de diners és com, per sota d'un mínim de diners no es pot treballar. Llavors, jo agrairia menys discursos als actes públics, igual que no he entès mai aquesta obsessió de que sap greu, els consellers, els alcaldes o els diputats provincials hagin de parlar a tots els premis, a totes les inauguracions. Escolta, tu ajudes a que allò passi, ja està, estem contentíssims, deixa que parli la gent que té coses interessants a dir, no el pobre negre que t'ha escrit el discurs que tu llegeixes amb faltes d'ortografia. En el transcurs de tres moments també hi ha un altre plantejament que surt una vegada i una altra, que és la defensa del diàleg entre la cultura que s'expressa a Catalunya en llengua castellana i la que s'expressa en llengua catalana, i la cultura catalana i la cultura de la resta d'Espanya. I em sembla interpretar que hi ha un grau de frustració creixent sobre la poca disposició a dialogar tant per una banda com per l'altra. Sí, bueno, jo amb això, no ho sé, soc bastant defensor del melting pot i de la riquesa, de sumar coses. Jo crec que és millor parlar 4 llengües que 3 i 3 que 2 i 2 que 1, això és indiscutible, diguem-ne, no? En aquest cas, per exemple, el periòdico a mi em sembla un mitjà interessant. Per mi l'aposta perquè el periòdico, La Vanguardia i altres diaris tinguin edicions en català i en castellà era una bona aposta. El que passa que, home, els que creiem en això i fa molts anys que ho defensem, veiem com aquesta mena d'apostes per la diversitat es fan bàsicament a la perifèria, a Espanya, i com hi ha hagut molt poc diàleg per portar-les cap a altres bandes, no? De la mateixa manera que també jo crec que tenim una sensibilitat relativament petita, bastant petita, des de Catalunya, que hauríem de ser els campions d'això, per les altres llengües de la península, és a dir, el gallec, l'èuscar, l'asturià. Bueno, sabem que hi són, però sempre estem per lo nostre al davant de tot, no? Aquí jo crec que tenim moltes coses a aprendre, però també en això jo crec que l'escenari està canviant. Continuem obsedits amb la història aquesta del català i el castellà, quan resulta que a Barcelona, escolta, n'hi ha moltes altres de llengües. A Catalunya diuen que n'hi ha més de 200 en aquests moments. Potser la discussió ja no és només català i castellà, sinó que té a veure amb l'urdu, té a veure amb l'àrab, té a veure amb el romanès, depenent de les ciutats i dels llocs on parlem. L'escenari és cada vegada més un escenari plurilingüe i en aquí triomfarà no només qui té més policia al darrere, sinó qui és capaç de presentar la llengua com una cultura i com un paquet atractiu per als altres, no? Atractiu per sumar-s'hi. I en aquest context apareixen els últims manifestos on es demonitza el bilingüisme i que venen precedits, diguem, de tot un discurs que s'ha anat desenvolupant en els últims anys, extremada hipersensibilitat davant de les interferències del castellà sobre el català. Una hipersensibilitat, diguem, que té un paral·lel per l'altra banda, diguem, els que es fan dir defensors del bilingüisme, però que de fet el que fan és defensar el monolingüisme en castellà, posen les mans al cap, diguem, per el castellà que parlem i escrivim i aprenen els nanos a l'escola i les evidents interferències del català. L'altre dia el meu nano anava a una visita guiada a la Pedrera i la guia els va demanar que es fixessin amb el sostre. Hi ha els que s'escandalitzen pel sostre i els que s'escandalitzen pel techo en el cas invers, però cadascun d'ells analitza només la meitat de la màgia, per tant forçosament ha d'arribar a conclusions equivocades. El procés, diguem, de contaminació mútua de les llengües i de la búsqueda de solucions comunes per economia lingüística que fa que parlem un determinat català però també un determinat castellà. Els companys de la premsa de Madrid, quan llegeixen els textos de la premsa escrits en castellà a la premsa de Barcelona, diuen que en què escrivim, que els nostres textos respiren català per tota banda. Sí, però això potser és un problema dels companys de la premsa en castellà, que el que hauria de passar en allà és que la premsa d'allà estigués escrita en moltes altres llengües, no només en català, sinó en altres llengües de la península i altres llengües de fora. És a dir, aquí
sigui, jo crec que aquí el que hi ha és el xoc de dues fantasies monolingües. La fantasia monolingüe imperialista espanyola en Espanya en espanyol, que no és només franquista, vull dir que té una llarga tradició, i d'alguna manera la minifantasia també de la normalització catalana que ens havien fet alguns, de dir, ostres, aquí quan arribi la democràcia i el català sigui a l'escola i tinguem TV3, la llengua aquí serà el català. Potser és que el món ja no és així, potser és que ens hem d'acostumar tots a que hi hagi moltes llengües en curs i moltes llengües, diguem, interferint-se les unes a les altres i barrejant-se i més sostros. O sigui, si el preu de parlar català i castellà és que diguin sostre, doncs mira, jo preferiria que digués techo, però prefereixo això que només sigui capaç un de parlar o en castellà o en català. A mi, jo crec que és una de les coses que s'ha de dir respecte d'alguns dels plantejaments, diguem-ne, que hem llegit darrerament, no? De dir, a mi una fantasia en la qual el català sigui l'única llengua no em fa gens feliç, tot i que entenc perfectament i em sembla que s'hauria d'entendre més per part dels castellanoparlants i per part del poder, diguem-ne, polític a Espanya, la sensació que una llengua i un patrimoni com és el català va perdent espais. El que passa és que les dues coses, o sigui, els dos punts de vista són veritat a l'hora, és a dir, mirat històricament el català ocupa més i té més presència del que havia tingut en altres èpoques, en determinats àmbits, el de la cultura, el de l'escola, el dels mitjans de comunicació, però a la vegada en el carrer, al territori, continua retrocedint i per tant un ho pot mirar des dels dos punts de vista. La qüestió és com podem fer perquè el guany o l'avenç del català no s'interpreti com una batalla contra el castellà. Per què hauria de ser així? A mi em costa d'entendre per què hauria de ser així. En aquest debat hi ha un element que no ha aparegut i que a mi em sorprèn, o més que sorprèn, em disgusta, que és que en cap moment s'ha posat sobre la taula la necessitat potser de tornar a avaluar com s'està fent l'ensenyament de les llengües a l'escola. Si realment tenim un català que està perdent formes genuïnes, que està integrant de forma massiva l'èxit del castellà, que està perdent la genuïnitat de la sintaxi, però està passant al mateix temps el mateix amb el castellà que es parla cada dia, potser no s'ha de replantejar com s'ensenyen les dues llengües a l'escola. Per exemple, va haver un moment en què, com a truco, per quadrar horaris, es deien les estructures comunes de les llengües s'ensenyen en català perquè no cal repetir conceptes. Potser no hauria alguna cosa a avaluar de fins a quin punt s'ha de preservar els espais de les dues llengües, treballar més la diferenciació entre les dues llengües, potser en alguns casos adaptar criteris de geometria variable, que hi ha casos que potser la demanda social és d'escola en català, però la realitat social recomana una major presència al castellà, encara que no sigui el que demanen els pares, a l'inversa. Però és que jo crec que aquí és un debat que no s'ha fet. Sí, però som en un país, aquest i molts altres, és a dir, tornant al començament, jo crec que la gràcia d'un llibre com aquest és tornar a parlar de la realitat des de prop, parlant de coses concretes. Som un país molt ideologitzat, en el qual molta gent parla a partir del que creu, no del que veu, del que voldria, no del que està passant, i això es pot aplicar al món de l'escola, és a dir, quan es continuen fent discursos des d'una banda i de l'altra sobre immersió lingüística, quina immersió lingüística? Quantes escoles que teòricament fan immersió lingüística? Les classes són en bona part en castellà. La meva filla estudia a la Universitat Pompeu Fabra. Abans d'ahir o fa 3 dies hi havia un editorial, ara no sé si del Mundo del Español, perquè monta tanto, dient que en Catalunya se obliga a la universitat a hablar en català. Doncs mira, deu tenir molt mala sort, perquè la carrera que estudia la meva filla a la Universitat Pompeu Fabra la fa tot en castellà i ningú ha obligat mai a ningú. Però continuem dient les coses com si allò que diem fos la realitat. No, escolta, fem un esforç entre tots de realisme i de franquesa, de veure les coses com són. Potser no ens agradaran i potser no són com voldríem, però el primer pas per intentar aconseguir fer polítiques plausibles
és tornar a parlar de les coses des d'allà on són, diguem-ne, no? Llavors, això té a veure amb l'escola, però jo crec que té a veure amb el sistema educatiu en general, té a veure amb el sistema editorial, amb el sector editorial, té a veure amb la literatura, té a veure amb moltes coses. I aquest primer pas de franquesa, d'acostament a la realitat i de franquesa, jo crec que ens ajudaria molt a tots plegats.